aquí amb l'Àngel Rozas, que ara fa una dècada que ja no és amb nosaltres, qui fou president de la Fundació Cipriano García, que allotja l'arxiu històric de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya. Aquest arxiu, doncs, hi tinc un vincle molt especial amb ell, atès que és una de les fonts fonamentals de la meva tesi doctoral, de la meva recerca, i tinc un vincle fins i tot emocional, atès que hi he passat força hores. Considero que aquest arxiu és un arxiu de gran importància, no? Si hi ha una democràcia es pot mesurar per la qualitat dels seus arxius, per les polítiques d'accés als seus arxius, jo crec que aquest té una importància especial perquè és l'arxiu de la història de com es va conquerir la democràcia al nostre país. Aquí es guarda la memòria del que ha estat la punta de llança de la lluita per les llibertats democràtiques i nacionals, el moviment obrer, les comissions obreres, és el lloc on, d'alguna manera, no, s'aixopluga el fil roig de la història que recorre des de mitjans dels anys 50, sobretot, fins a l'actualitat. No? En primer lloc, la lluita, com deia, contra la dictadura, i després la lluita per eixamplar, no, la democràcia, eixamplar la democràcia millorant les condicions de vida i treball de les classes treballadores d'aquest país. Per tant, crec que ens trobem davant d'un arxiu únic, no? També únic per les polítiques d'accés, que són realment obertes, no? I per tant, m'agradaria que hi hagués un compromís públic per mantenir i d'alguna manera donar a conèixer encara més els fons tan valuosos que trobem aquí.